Estimat president d'Òmnium Osona, taradellencs, taradellenques, benvolguts amics i amigues. Deixeu-me començar confessant-vos que em sento molt honorat de poder fer el pregó en una festa que la gent d'Òmnium ens porta records molt emocionats. La nostra estimada Muriel Casals va ser una de les guardonades amb un toni d'honor que va recollir amb aquella emoció continguda que la caracteritzava. Vull començar amb aquest record a una dona tan especial que conjuntament amb l'estimadíssima presidenta Forcadell, que també fa uns anys ocupava aquest mateix faristol des d'un jo us parlo ara, totes dues ens van ensenyar a no posar límits als nostres somnis, a ser corresponsables des del carrer del futur col·lectiu del nostre país. El guardó que vàreu lliurar a la presidenta d'Òmnium encara presideix el despatx de la seu nacional d'Òmnium, aquell despatx que era de la Muriel, i que ara, des de fa 15 mesos, espera el retorn d'en Jordi Cuixart. Deixeu-me també que us confessi que, tot i sentir-me molt emocionat i molt content d'aquesta invitació que m'heu fet, sento que ocupo un lloc que no em correspon. Que no em correspon del tot perquè és en Jordi Cuixart, el desè president d'Òmnium Cultural, qui hauria de pronunciar aquestes paraules. Com tots sabeu, dimecres vinent farà 15 mesos 15 mesos plens de vergonya, però també de dignitat, que tant ell com en Jordi Sánchez, com la resta de presos polítics i exiliats, resten privats de llibertat. 15 mesos en què, us ho puc ben assegurar, creieu-me, el president d'Òmnium ha mantingut la mateixa dignitat amb què defensava l'autodeterminació des dels carrers. Quan a Òmnium Cultural vam rebre la invitació de ser avui aquí, no vam dubtar ni un segon a acceptar-la, per tot això que us explicava, però també perquè la invitació venia d'una entitat que porta tants anys fent de la cultura la seva raó de ser. I això, sens dubte, ens agermana a la gent d'Òmnium, amb la gent dels Tonis de Taradell. Amics de la comissió del Tonis, en nom dels 133.000 socis i sòcies de la nostra entitat, moltes gràcies per convidar-nos. Com us deia, ens emociona ser aquí perquè per una entitat que fa 57 anys que lluita incansablement, ara ho deien en la presentació, per la llengua, per la cultura, pel nostre país, poder fer el pregó d'una festa popular com la vostra és una gran responsabilitat, perquè ens brinda, com a mínim, dues oportunitats de valor incalculable. D'una banda, ens permet retornar en paraules tot l'esforç, totes les hores que milers de persones dediqueu a mantenir viva l'espurna de la flama de la cultura. D'altra banda, perquè un pregó és una eina perfecta per posar en valor els èxits col·lectius que en tenim i molts del nostre país i afrontar amb tota l'autoestima i la valentia els moments transcendentals que estan a punt d'arribar. Perquè és evident que vivim temps d'excepcionalitat, democràtica. S'empresonen les idees, es prohibeixen les cançons, es porta a judici la voluntat de més de 2 milions de persones del nostre país. En moments així, la història reserva a les festes populars un pes més transcendental encara del que ja tenen en èpoques de normalitat, perquè les converteix en una font d'aprenentatge, en un mirall de tot allò que volem ser, en un espai de trobada col·lectiva d'on reneixen projectes i somnis que ens fan més forts, ens fan més solidaris i compromesos amb el nostre entorn. I és que, com sabeu vosaltres millor que jo, una festa popular és un moment extraordinari per un poble. Vosaltres ho representeu. És a través d'aquestes tradicions, d'aquestes costums, que ens expliquem com a col·lectiu perquè ens uneixen a un passat, que ha estat important per ser qui som avui en dia, però alhora ens projecten cap a un futur que de ben segur ha de ser millor. En un país, en un estat mancat de valors democràtics, la celebració de la cultura popular és la mateixa expressió d'aquesta democràcia viscuda des del carrer, aquesta democràcia que ara ens volen negar. Perquè la festa i la festa popular ens iguala a tots. Vinguem d'on vinguem, parlem la llengua que parlem. I en un país com el nostre, que ha fet sempre de la cohesió social un tret identitari, la cultura popular també ha servit per recosir-nos, per donar la benvinguda a aquells que han buscat aquí un present més digne. Avui, doncs, estem de festa, esteu de festa, perquè celebrem la cultura.
I dies com el d'avui també demostren la tasca imprescindible de transmissió de la cultura popular que feu des de fa tants anys la Comissió de Tonis de Taradell. Una feina primer i molt important de recuperació de la memòria popular i alhora d'adaptar-la als temps presents amb voluntat que perduri. Però que realment explica la força d'una festa com la d'avui no és només aquest passat centenari, amb aquesta capacitat de reinventar-vos any rere any que heu tingut. No només el fet d'aconseguir que la gent surti cada any a homenatjar els qui ens han precedit, sinó que heu fet de la cultura la vostra espina dorsal, una eina de futur. Perquè és així, acostant-nos als més joves, que demostreu que la cultura no només ens ha de mantenir arrelats del que som, sinó que, i sobretot, ens ha d'impulsar endavant, cap allà on volem anar, cap a les noves generacions i cap a un projecte de país que sigui més just, que sigui més culte, un país sense cap renúncia, cap a un país lliure i plenament democràtic. I per Òmnium Cultural és evident que res de tot això, aquest país culte, just i lliure, no ho guanyarem fruit de l'atzar o de la casualitat, sinó del treball col·lectiu de milers i milers de persones. Perquè ja ho sabeu, res no ens ha estat mai regalat. I perquè, com diu un vell proverbi africà, molta gent petita, en llocs petits, fent feina petita, pot canviar el món. Vosaltres, veïns i veïnes de Taradell, vosaltres en sou el viu exemple. Sense treball, sense organització, no s'aconsegueixen els èxits. Qui us havia de dir, amb tantes festes de Sant Antoni que es fan arreu dels països catalans, que la vostra seria declarada festa d'interès nacional? Que la constància juga un paper important, sens dubte, però organitzar-se i teixir complicitats amb gent diversa és un punt fonamental, pràcticament definitiu, i és un aprenentatge que l'hem de dur també a l'àmbit nacional. Per això avui i cada dia és de justícia reconèixer tota la feinada que es du a terme des d'entitats com les que treballeu aquí a Taradell. La vida cultural i associativa és un tresor que tenim com a societat, un altre gran èxit col·lectiu de la societat catalana. És el millor instrument de cohesió davant de qui ens voldríem fracturats. Així que no deixeu, no deixem de cuidar les entitats. Cuidar-les, que vol dir donar-los llibertat, deixar-les fer, deixar-les ser. Fer-ne partícips els més joves i els més grans, que tothom se senti important. Perquè és així, a través d'aquest associacionisme compromès, que aquest país ha sabut fer xarxa. Una xarxa invisible però potentíssima, plena de solidaritat, de tendresa i de futur. Perquè la cultura també és el millor antídot contra la intolerància i més en aquests temps. La cultura és l'eina més potent que tenim per lluitar contra el fanatisme, contra l'extrema dreta i contra la repressió. Som conscients que venen mesos molt complicats, però el president d'Òmnium, en Jordi Cuixart, em demana que us digui que els afrontem amb el cap ben alt i amb tota la valentia del món. Des d'Òmnium us garantim que ho encarem aplicant aquests coneixements que aprenem de vosaltres, de tantíssima gent del nostre país, dels que any rere any feu de l'organització, de les festes populars, aquest acte de generositat, de treball col·lectiu, de projecte compartit. No tingueu cap dubte que els presos polítics i els exiliats del nostre país continuaran fent actes de generositat durant aquest judici. Que a Madrid no hi aniran a defensar-se de cap delicte perquè en un estat democràtic exercir el dret a manifestació o votar no pot ser un crim. Que al judici hi aniran a acusar aquest estat d'haver vulnerat aquests valors fonamentals que amb tant d'esforç els nostres avis, els nostres pares, els qui sou aquí, vau guanyar-vos. Aniran a acusar l'estat de la més gran de les ofenses, pagar, agredir a la seva ciutadania. I si el jutgen per haver-se manifestat pacíficament, per haver votat en un referèndum, vol dir que ens jutgen a tots i a cadascun de nosaltres. Sí, ens jutgen a tots. I si ells tenen la gosadia de jutjar-nos, nosaltres els acusarem. Els presos polítics aniran al Tribunal Suprem amb el cap ben alt per deixar en evidència davant del món aquest estat vell, caduc, venjatiu. I en aquest judici a la democràcia hi haurà 9 homes i dones valentes que ens representaran, que seran la nostra veu i diran que sí, que ho vam fer, que no només no es penedeixen d'haver defensat i exercit els nostres drets, sinó que ho tornaran a fer
que ho tornarem a fer sempre que faci falta. Aquest és el seu compromís, el compromís generós i valent que en Jordi m'ha demanat que us faci arribar. Fixeu-vos l'abisme entre la celebració de la cultura que fem avui, que vol dir celebrar la vida, i aquest estat espanyol que només ens ofereix repressió i venjança. Per això, al costat dels presos, convertirem aquest judici, aquesta farsa, en un acte polític que de nou ens permeti compartir aquesta república catalana de tothom i per a tothom per la qual lluitem. Perquè si fa 15 mesos des d'Òmnium Cultural i tantíssima gent al nostre país teníem arguments per voler un país lliure, ara, de motius, ja ens en sobren masses. Amics i amigues, vaig acabant. Sé que aquests darrers mesos han estat difícils, fins i tot sovint ens ha costat a tots plegats entendre on érem. Doncs bé, no en tingueu cap dubte, som allà on tants altres havien somiat ser-hi. Mai com ara havíem estat tants els que volíem construir un país nou, on la cultura, els drets, les llibertats fossin al centre de tot. Mai com ara havíem demostrat la manca de drets i llibertats que hi ha a l'Estat. Per això, i com diu sempre el meu amic Jordi Cuixart, autoestima, molta autoestima de tot el que hem fet i tot el que serem capaços de fer. I sobretot, que mai ningú en robi el somriure. Siguem valents, siguem capaços de perseguir sempre el futur i responguem al compromís dels presos amb tota la valentia, compromís i coratge que ells ens ofereixen. Com us he dit des del principi, en un país normal, en aquell país lliure, culte i democràtic que somiava l'enyorada Muriel, aquest escenari no l'ocuparia jo. A l'Europa del segle XXI, una entitat amant de la cultura com els Tonis de Taradell mereixeria poder parlar cara a cara amb el president d'una entitat cultural com Òmnium, l'entitat cultural amb més socis d'Europa. És per això que des de la presó de Lledoners, en Jordi Cuixart us ha escrit una carta a tots vosaltres amb la qual, si em permeteu, acabaré aquest pregó. Diu així: estimadíssims amics i amigues de Taradell, des de la cel·la 63 de Lledoners us envio una abraçada immensa. Gràcies per convidar-nos a aquesta fantàstica festa dels Tonis. Acompanyats de la vostra solidaritat, ens sentim afortunats. Som cultura perquè som festa i patrimoni. Entendre d'on venim ens enforteix col·lectivament per construir un futur d'esperança. Avui ens sabem hereus dels que van sembrar la llavor de la llibertat i el judici, que és a punt de començar, respondrem amb la força que demana el moment històric. Acusarem l'Estat per defensar els drets fonamentals i per defensar aquesta república de justícia per a tothom que volem. Saber que compartim la lluita per la cultura i llibertat fa que tot valgui la pena. No volem sortir ràpid de la presó, sinó fer-ho amb dignitat. Amb coratge i estima, i sempre endavant, Jordi Cuixart, president d'Òmnium Cultural, presó de Lledoners, 11 de gener de 2019. Moltes gràcies.